Com ens imaginàvem la nostra vida al ser majors d'edat Oh, yeah. i com és en realitat. Casa, la dels pares. Curro, de merda. Podem dir de merda? Podem dir el que vulguem, que ja toca. Un skatepark. Més beques, feina de lo meu. Polítiques per a les dones. Clar, per això des del Consell de la Joventut de la Comunitat Valenciana s'ha creat la campanya Opina Jove, on s'arreplegaran les nostres opinions i necessitats i es faran arribar a la Generalitat per tal de canviar les coses que no ens agraden. Ja era hora que les nostres propostes no es quedaren més oblidades que el gos del babalà. Aprofitem esta oportunitat. Participar és fàcil i hi ha dues opcions. En primer lloc, si tens mòbil o ordinador a mà, clica a la pàgina opinajove.org o en la xarxa que més t'agrade. Estem a Face, Insta, Twitter o Telegram, on pots seguir les discussions en línia. O si eres més del cara a cara, pots vindre als espais Opina Jove que s'estan organitzant en diferents llocs. Busca el que tingues més propet. Opina Jove, tenim molt a dir.